pues una barraca de viña, qué sé yo. Coses molt, molt secundàries i molt, molt, molt d'aquella manera, no? Clar, quan van començar a sortir parets, parets gruixudes, parets que veies que tenien una certa entitat, clar, jo, al principi va ser una sorpresa. Després, en un segon moment, quan ja teníem l'edifici delimitat, diguem-ne, però encara no sabíem ben bé quina era la planta, perquè no es veia, un tros de paret aquí, un tros de paret allà, no veies massa cosa, quan ja vam començar a veure els primers angles de paret, que et trobaves angles de 45 graus, angles de 120, i deies, ostres, què és això? I clar, fins que no vam poder tenir tota la planta, diguem-ne, gairebé tota la planta, diguem-ne, destapada, ja no vam veure que hi ha un edifici de planta octogonal. I clar, en aquell moment, doncs, ostres, et quedes per, ostres, què hem trobat aquí, no? Quedes, o sigui, és una gran perplexitat, no?, en aquell moment. I a mesura que vas baixant, és un, diguem, un quart moment emocional, que veus l'estat de conservació, que veus que les parets tenen una mitjana de 2 metres, 2 metres i mig d'alçada, totes, i a partir d'aquell moment, doncs, estàs allà, que se't cau la bala des d'aquestes fins que te'n vas. De seguida vam començar a pensar, escolta, i si no fos només una vila, i és algo més, que fos un, no sé, podia ser un vicus. Un vicus és una estructura també romana, típica, que, per exemple, doncs, el nom de Vic deriva de vicus. Podria ser que l'edifici octogonal fos algo semblant a una mansió, un estàtio, un lloc d'aturada de diligències. Podria ser, clar, després comences a dir, bueno, no, però a veure, aquí, tens unes habitacions molt grans, evidentment, que són triclínia, que pots fer banquets, que això és un caprici del senyor. Escolta, què és tot això? La conclusió és aquesta, que creiem que no estem davant d'una vila romana a l'ús, és a dir, creiem que l'estructura és una mica superior. Ha de ser un vicus, ha de ser algú semblant a això, i estem treballant amb aquestes hipòtesis. El que passa que, clar, un altre dels problemes greus que tenim, en aquest sentit, és la datació de l'edifici octogonal. Aquí utilitzen, aquest edifici està planificat d'entrada, i s'aixeca d'una tacada, s'aixeca de cop. Aleshores, fan una base de fonamentació, i com que s'aixeca amb el sistema de l'encofrat, evidentment aquella base té la mateixa amplada que la paret. Aleshores, en els altres tipus d'edificació, com que la base és més ampla, mentre construeixen els sòcals, aquestes coses, sovint doncs, hi ha material trencat de ceràmica que contamina l'estrat, algú perd alguna moneda, algú se li cau la fíbula, que sigui, coses d'aquestes que quan ho trobes t'ajuden, és la rasa fundacional, i per tant tens el moment en què aixeca l'edifici. Per tant, has de datar tipològicament. Aleshores, la primera datació que vam fer inicialment, vam dir, per tipologia, com que els edificis aquests de tipus àuric, aquests de planta octogonal, doncs acostumen a ser tardans, finals del tercer, començament del quatre, perquè malgrat la crisi del període, el segle IV és un segle de relativa prosperitat, almenys aquí a Occident. Aleshores, bé, no semblava que hi hagués massa problema. Però què passa? Que quan tu agafes i compares l'estructura dels paraments de l'edifici octogonal de Ferreros i els compares amb els paraments de la troballa de l'any 69 a baix de la Gran Via, que és a l'àrea residencial també, hi ha unes similituds que són innegables, inqüestionables, d'amplades, de tipologia de parament, de sistema constructiu, de tot. Clar, això et fa que diguis, clar, a veure, el de baix, el mosaic que es va trobar l'any 69, hi havia un mosaic que era del segle II, una part del mosaic era del segle II i una petita reparació del segle IV. Per tant, si el mosaic és del segle II, evidentment les parets no poden ser gaire més antigues. Poden ser més antigues, però no massa més. Vull dir, s'aixeca tot més o menys pel mateix estil. Aleshores, si això és del segle II, la possibilitat, degut a la semblança, que també trobem en el col·lector, d'altra banda, en les parets del col·lector, que també són molt semblants. A nord de Roma, a Viterbo, hi ha una vila romana, que també té un edifici semblant a aquest, no tan ben conservat, però tirem cap a casa, escolarem cap a casa, però no és cap cosa de l'altre dia. O sigui, així com aquest és un edifici que és un caprici, que és un caprici que es dona el senyor, el dominus de torn, per fer banquets, per rebre els amics, d'aquestes històries, allà resulta que és un trullcoli.
I a més es data el segle I abans de Crist. I clar, dius, tanto. Perquè clar, fins aquest moment la hipòtesi amb la que es treballava era aquesta, d'aquests edificis així instal·lats i tal, i que el model, evidentment, era la Domus Aurea de Maró, que era també de planta octogonal. Aquesta eren les hipòtesis inicials. I de fet, quan ho explicava al començament, el que comentava era això. Però clar, en vista de totes aquestes noves recerques que estem fent i que no s'han acabat, clar, els dubtes són més que raonables. Aleshores, clar, honradament, científicament, no els podem obrir. Per tant, de moment queda la cosa oberta. I no s'ha trobat res que resta dintre, a part de les que teniu l'arqueologia de Premià? A veure, a dintre, jo hi ha una cosa que sempre que fa molts mesos i molts anys que estic dient que s'ha de fer, que és un estudi de paraments. L'estudi de paraments, a simple vista, ja sense, perquè de parets, clar, les parets, si totes les mires del jaciment, netejades, n'hi ha dues, de totes les que hi ha, n'hi ha dues. I es veuen restes de material reaprofitat, que això pot ser datable. Per exemple, restes de pivots d'àmfora, i quasi totes, quan veus un pivot d'àmfora, quasi totes són àmfores laietanes, són Pasqual Sud, del tipus Pasqual I, d'aquest tipus així. Clar, això ens porta cap al segle I. És que les remodelacions que es van dur a terme durant la segona fase diguem-ne, de reocupació durant el segle V, van ser tan profundes que pràcticament no ens ha quedat res de la primera fase. O sigui, la part que veiem més clara de la primera fase, la que no hi ha cap dubte de com funcionaven les coses, era la part dels banys. Per què? Molt senzill, perquè la resta de vila, o sigui, la resta de l'edifici, aquella gent, o sigui, l'edifici té rastres de saqueig en alguns casos, vull dir, s'enduen pedres, les reaprofiten, es fa un altre lloc, vull dir, es fa obra nova, es fan paviments nous, vull dir, no es tracta d'una ocupació sense més. Vull dir, hi ha una planificació de l'edifici a la segona fase. És a dir, hi ha tota una sèrie d'activitats doncs, agrícoles i industrials amb el treball dels metalls, amb tota una sèrie d'elements, i per tot això ho han de condicionar. Clar, condicionant-ho destrueixen els elements de la fase anterior. És això on ens trobem. Aleshores, clar, l'únic lloc que no ho fan, sí, que també hi ha una transformació, però que és de caire diferent, perquè resulta que els llocs eren, diguem, molt més soterrats i aquí no poden rascar, és un paviment nou, un paviment del Pocini, no hi ha de veure res. Però en canvi, a la part termal, com que tot està molt soterrat i devia haver-hi part de l'estructura de lo que era una suspensura, les piscines i tot això, que devien estar ja trencades i no servien, clar, què han de fer aquesta gent? Aquesta gent agafen i, per condicionar-ho, per posar-s'hi a viure, que és el que fan, ho reomplen. I al reomplir-ho, nosaltres podem excavar. Tenen arquitectònicament des de l'època romana tenen un cert caràcter d'element de prestigi. I, per exemple, fins i tot campanars d'esglésies de l'art mitjana, per exemple, alguns d'aquests campanars són de planta octogonal també. Al seu interior hi ha un altre octògon més petit que faria de distribució de les habitacions. I llavors dintre cada habitació tenim diversos departaments, no? Que cada departament d'aquests distribueix diverses habitacions. I tenim entre l'octògon interior i l'octògon exterior i tenim uns murs que ens marquen unes crugies, no? O sigui, uns espais laterals que són simètrics en aquesta cara interior, no? Tots ells, veu? En canvi, la cara exterior és molt més ampla. Val? Això vol dir que hi ha una arquitectura plantejada des de bon inici amb tot el discurs constructiu d'aquest edifici. Un dels exemples de que aquest edifici està molt ben plantejat, no? Com una cosa de disseny, no? És que l'any 2008 vam trobar un error de construcció en una de les habitacions, no?
Això vol dir que en època romana ja passava el que passa sovint en qualsevol feina quotidiana de la construcció, doncs que hi ha errors de treball quan es construeix una obra, no? I llavors el que vam localitzar és que en aquesta habitació d'aquí vam veure que hi havia un arrencament d'una paret, no? Que aquí la podem veure una miqueta, que quedava tallat, val? I a l'excavar vam veure que sortia les restes d'una rasa, no? Per fer el fonament d'aquesta paret de l'edifici, que estava farcida amb restes de calç. Però aquesta paret no van acabar de fer, val? I com que la van acabar de fer i vam constatar que hi havia aquest arrencament d'aquí, això demostra que va ser una equivocació dels paletes per construir l'edifici, que després van corregir. I aquest error, casualment, és la simetria, aquesta habitació és la simetria amb l'habitació on hi ha l'Àlveus, que és la banyera d'aigua calenta, vale? A la zona de les Termes. Aquí vam construir això fent diverses filades progressives de pedres i morter, no? O sigui, no construint una paret de dalt a baix seguidament, sinó que el que fèiem era construir un seguit de parets, vale? un tram, uns traçats, construíem un metro d'alçada, més o menys, no? Una filada, tot allà, tota junta. No? I un cop estava sec, construïen la segona filada i així successivament. Vale? Com construïen la part de dalt de les parets, no? On no arribaven de peu? Doncs ho feien col·locant bastides, com avui dia. Però les bastides, era com ara que veiem la bastida de ferro, no? Les llocs de fusta, sinó que feien era col·locar un pal travesser a les parets d'obra, sobre aquest pal travesser hi col·locaven els taulons, feien la bastida, i un cop feta la paret, el que feien era serrar el tauló, no? I el pal aquest pal quedava ja integrat a la paret per si no. El Departament de les Termes és un departament que sabem segur a què anava destinat, no? Això, que dèiem, no? A les Termes, no? A un balneum, en el cas de Termes privades. I això ho sabem perquè les Termes, tot aquest departament d'aquí, al qual s'accedeix per aquí, que seria l'apoditerium, no? O l'estuari, tot aquest departament està aproximadament un metre, val? O 80 centímetres més aixecat que no pas la resta de l'edifici. I llavors, com que està més aixecat que la resta de l'edifici, quan el Baix Imperi, al segle V, aquest edifici reutilitza com a zona industrial, la gent que ocupa aquest edifici no malmet la zona de les Termes, però en tot cas si la malmet molt poc, i com que està més soterrat, ens conserven estrats arqueològics, els nivells arqueològics, que fa que nosaltres sapiguem què hi ha. Llavors, en aquestes dues habitacions d'aquí, per exemple, a conservar-se els nivells arqueològics, que vam veure que hi havia, i vam veure que hi havia les pilae, els pilars, que aguanten la suspensura de les habitacions calentes de les Termes, no? Per caldàrium o tepidàrium. Si això hagués estat en aquest nivell d'aquí baix, no ho haguéssim trobat, possiblement. Això, i aquest fet, aquesta conservació, per aquesta alçada diferent, ha fet que puguem explicar que això són les Termes. Llavors, una part de les Termes, en època del segle V, com tot l'edifici, ara converteix en indústria. Fan vi, fan ferro, no? Llavors la zona del frigidàrium es converteix en cup de vi, no? En un dipòsit per vi, i també aquesta habitació d'aquí, no? Una part d'aquesta habitació d'aquí, i fan un altre dipòsit, no? També per la producció de vi. I una altra cosa important, que segurament té a veure amb la conservació d'aquestes restes d'aquí, és que la gent que vivia aquí al segle V, on ells dormen, no? O sigui, tot és indústria, no? Tots són tallers de vi, tallers de metalls, no? Hi ha forns, hi ha coses, forats per d'òlies, per la conservació de vi, ells viuen aquí, en aquesta habitació i en aquesta habitació d'aquí. Com ho sabem això? Perquè aquí no hi ha res d'indústria, no trobem cap forat d'òlia, no trobem cap forn, no trobem res de res. Això ja no ho veien ells. Això estava tapat i no ho veien. Veien els parets de fora, però això no ho veien. Però què trobem aquí? Aquí què trobem? Això d'aquí és una llar de foc. Això d'aquí és una llar de foc per escalfar-se. No per fer-hi metalls ni per fer-hi res més. És una llar de foc per escalfar-se. I a més, quan aquesta gent es mor i s'abandona, s'enterren en el mateix lloc. I aquí és l'únic lloc on trobem tres tombes, no? Precisament al lloc on viuen, no? Cosa que no passa a la resta de l'edifici, excepte a l'exterior. És a dir, això era la casa,
al segle V, estic parlant. Això era la casa i això era la indústria, la part artesanal. De... I sobre la llum, vostè la llum? Sí. Com era l'entrada de la llum? Tot està marcant de les hipòtesis, però hem de pensar que segurament aquest octògon interior, que és el distribuïdor, no? És a dir, fa d'atri, segurament l'entrada de la llum la tenia per aquí, perquè totes les portes s'obren cap a aquesta direcció, no? I llavors tota la llum l'ha de distribuir aquest àmbit de central, perquè en els laterals, excepte una possible finestra a la zona de les termes, no tenim cap altra obertura. I llavors pensem que segurament la llum, malgrat estar tapat això perquè no hi entres l'aigua, l'àtic central, la llum procedia segurament per uns vitralls col·locats a la part alta d'aquest espai. La funció original de l'edifici no la podem conèixer amb seguretat perquè ens manquen dades procedents d'aquesta fase original. I aquesta mancança de dades ens ve aquesta ocupació tardana del segle V, quan se reocupa, es malmeten els nivells arqueològics originals, llavors no tenim prou evidències, excepte les termes, com deia abans, de amb què es van utilitzar aquestes habitacions. Val? Però tot i així, tot fa pensar que es tracta de zona termal i la resta són cubícula, val? Cubícula són les habitacions on es dormia, no? Una mica sobre com de vestidor, altra per dormir, etcètera, etcètera. Possiblement hi ha alguna zona més d'ús domèstic, la cuina, el magatzem... No? Però tot això, com que no tenim dades, no podem saber. Almenys, dades fidedignes de llocs. Sí que podem mirar paral·lel als altres llocs per intentar saber com podria anar distribuït això. La cronologia de l'edifici no la sabem, és cert, perquè ens manquen materials. És possible que per l'arquitectura de l'edifici sigui una cosa, es pugui pensar que és una cosa tardana del segle III-IV, no? Però posant-ho en relació amb la resta de la vila romana que hi ha a la zona de Can Ferrons i pels bons elements materials que hi ha, algunes àmfores, algunes coses que hi ha a les parets, podem pensar que potser és a finals del segle I.